cavalles del segle XVIII va néixer a la ciutat de Xàtiva Francesc Navarro i Martínez, quart fill baró d'un tratxiner de malnom Camot, casat amb Marieta la Lloca. Quan Francesc Navarro, de xiquet, jugava amb els amics pels carrers i les eres de Xàtiva, ni la millor bruixa de les que tiren les sorts hauria d'endevinar que aquell mocós, amb orelles de pàmpol i dents de conill, s'havia de convertir, al cap dels anys, en el bandoler Camot. Un dels malfactors, delinqüents i facinerosos que més maldecaps va donar a les autoritats civils i militars de València i Madrid, tot just quan començava un segle nou. Els diners a casa els portaven, a més del pare, els 3 fills majors del tio Toni i la senyora Maria. D'aquella manera, amb els dinerets que guanyaven, entre els 4 anaven passant casa. Però vingué una guerra, la Guerra Gran, i un mal dia arribaren a Xàtiva els batallons reials de reclutament, que s'emportaren als camps de batalla tots els homes i tots els mossos que estaven en condicions de lluitar. Atenció, atenció! En nom del rei el nostre senyor, tots aquells homes i mossos que puguen portar un arcabús, una pistola o qualsevol arma han de presentar-se a la casa de la vila per juntar-se amb els exèrcits del nostre gloriós rei. Atenció, atenció! Francesc Navarro tenia uns 15 anys, però no va tindre un altre que arromangar-se, perquè en aquella casa s'havia de menjar i només quedava ell per treballar. Ai, fill meu, ton pare i els teus germans estan a la guerra i ni jo ni les teves germanes poden treballar. Qui ens ajudarà ara? No patisca, mare, que mentre jo visca, ni vostè ni les meves germanes patiran gana. Agafaré el macho i el carro de mon pare i treballaré per a que a casa no falte mai més res. I així, l'últim Camot va començar a traquinar pels camins polsosos del món. I al cap de cert temps, ja duia sempre als llavis un puret de navarrès. I no tardà a freqüentar les tavernes, alhora que sentia tret per les taules de joc, on els diners corrien com els polls. Les males llengües afirmaven que Camot tenia molt bones relacions amb alguns oficials de la corona, que també el van fer rics durant la guerra, i que tractava sovint amb algunes de les partides de bandolers que per aquells temps infestaven les serres de la Safor, la Costera i la Marina. El cas és que quan son pare i només un germà tornaren de la guerra,
Camot ja s'havia enfonsat fins a les celles en el fang de la mala vida i assaltava camins, robava, segrestava i un munt de coses més que es conten pels carrers de Xàtiva. La primera volta que Camot va passar a la presó de Xàtiva va ser poc temps després, quan volent robar la càrrega de fil d'aram d'uns carreters. Mira, Joan, pareix que allà hi ha uns homes que ens esperen. El millor serà que fem allò que ens manen. No vull que ens facin mal. Bon dia, senyors traginers. Nosaltres som bandolers, com hauran sabut, i ens agradaria quedar-nos amb el carro que porten. No ens facin mal i podran quedar-se tot allò que vulguin. Doncs baixin del carro amb les mans al cap i no us farem cap mal. Au, vinga, que no tinguin tot el dia. Vinga, companys! Agafem el carro i escampem el poll abans no passi algú més pel camí. Però quan Camot i els seus homes es van acostar al carro, d'aquest van eixir fins a 12 traginers, armats amb trabucs, arcabussos i pistoles. Ja us tenim, bandolers! Pensàveu que podíeu fer-vos amb la càrrega? Però nosaltres hem sigut més llestos i vos enviarem a la presó. I a la presó ha anat Camot, encara que no passarà tant de temps, perquè un lletrat va pagar, en nom d'una persona anònima, la fiança imposada. Ve fora perquè la masmorra li va fer por o perquè no tenia ella companyia per acertar els camins. La bona qüestió és que es va apartar dels camins i no sabríem res d'ell si no és perquè la seva mala estrella el va tornar als carrers. Escolteu, escolteu! A Xàtiva vivia un canonge, de nom Cebrià, que com home de molt bona família i molts diners, havia comprat una casa gran i antiga a la mitjania del carrer que puja cap a la plaça de Santa Tecla. En aquella casa vivia el canonge, la seva fadrina de tota la vida, que era més antiga que l'anar a peu, un xiquet d'uns 12 anys més espavilat que el dimoni i que dormia a la cuina, i una senyora misteriosa, guapa com un sol i que vestia de dol rigorós. La bona qüestió és que en aquella casa hi havia molts diners, moltes joies i molts objectes cars i delicats i que les persones que hi vivien no pareixien gens perilloses a l'hora de defensar-se. Qualsevol lladre atrevit s'hauria pogut emportar un tresor. La cosa pareixia tan fàcil que una nit fosca de febrer, 4 furtagallines que passaven molt de fam decidiren fer-ne una grossa. Ja veureu, ja. Això és més fàcil que furtar un xiquet. I tu que n'has furtat un xiquet? Tu calla, imbècil. Vol dir que no ens costarà molt entrar a la casa? I després què? Entrarem a la casa i ens endurem la senyora per demanar un rescat a la seva família. Ja, home, com va fer Camot anys ençà. I penses que la bona senyora voldrà vindre amb nosaltres de bon grat? Li peguem el cap, un bon colp i feina feta. A veure si la mates tu, que eres més bo que la canyota. Deixeu de discutir i deixeu-me aquesta part a mi, que ja sé el que he de fer. I així és com decidiren entrar per la finestra de la cuina, que era a la planta baixa i una de les poques que no estaven protegides. Quan la casa estava fosca i en silenci, amb una barrina i molta paciència,
començaren a furgar en la fusta de la contrafinestra fins que feren un forat tan gran com una gatera. En això, el lladre més vell dels quatre va clavar el braç per l'obertura amb la intenció d'obrir el forrillat. Però el xiquet que dormia a la cuina tenia un son molt lleuger i s'havia despertat en sentir el soroll que havien fet els lladres. Quan va veure l'ombra fosca d'un braç que palpava la finestra, àgil i silenciós com un gat, agarrà la corretja dels pantalons, la va passar pel ganxo de penjar els ferros i va lligar el braç del lladre de manera que el pobre desgraciat no es podia moure. Després, amb un cullerot i una cassola, es posà a fer tot el rebombori que va poder. Dimoni de xiquet, m'ha mogat el braç i no el puc traure. Ajudeu-me, amics, o aniré a la presó. Socors, a mi, que volen entrar en la casa. Socors, senyor canonge. I per què no agafem la destral i el tallem el braç? Sí, millor serà perdre un braç que no la vida. No cal tindre tants miraments. I amb un colp sec i precís de destral, un d'ells li va tallar el cap, l'agarrà pels cabells i va fugir. Els altres dos el despullaren i corregueren darrere. Amagaren el cap en el primer paller que trobaren i les robes en un pou sec. Però la història no acaba així, perquè per Sant Joan un llaurador va trobar el cap d'una persona al seu paller. I com la mort encara no havia acabat de fer el seu treball, la justícia va saber de seguida que aquell cap sense cos era el de Moranganga. Rei bevedor que quan el convidaven contava totes les barbaritats que havia fet quan era l'home de confiança de Camot. I l'acompanyava a segrestar doncelles i llauradors rics. Assaltava trachiners o diligències a beure i a jugar a les tavernes. Un parell de setmanes després, quan detingueren els tres còmplices del mort i els torturaren per a fer-los parlar, un va tindre l'ocurrència de declarar que havien fet tot allò per l'ordre de Camot. El traïdor va creure que d'aquella manera s'exposaria les puces de damunt i podria salvar la pell, però es va equivocar, perquè també el penjaven. I quan anaren a cercar a Camot, el trobaren retirat, envellit i sol en una alqueria de Montesa. Sou vos Francesc Navarro i Martínez, de malnom Camot? Jo sóc. Què voleu de mi? Dona'm per pres. Els teus còmplices han confessat que tu els manares entrar a cal canonge Cebrià, a Xàtiva. Què digueu, home? No veieu que jo sóc home vell i pacífic? Fa molts anys que no ix d'aquestes rodalies. No pots enganyar-nos. Vine amb nosaltres. No tens elecció. Vos he dit que jo no tinc res a veure amb això que digueu. Deixeu-me! Però Camot va ser detingut, jutjat sense defensa i condemnat a morir a la forca. Però la vesprada de l'execució, Camot va ser capaç de burlar la vigilància i s'escapà de la presó per forat del comú. Passà el dia amagat en un femer i, en fosquejar, abandonà l'amagatall, es va rentar amb aigua de canyoles i, en acostar-se al poble, va veure un forn a la porta d'entrebanys.
gana tinc. Tal volta si dins puga trobar una miqueta de menjar o, si més no, una botella d'aigua. Però què rebes està si dins? I quanta son que tinc! I va caure dormit dins l'alcabot. Però al poc de temps, i mentre ell dormia... Mare de Déu! I jo encara tinc comandes per fer-ho. A veure si acaba la feina. Però... Déu nostre Senyor! Què és això que fa tant de soroll? Un gos? No! És un home mig despullat dormint. Avisaré a l'alguacil. I l'endemà de matí, Francesc Navarro i Martínez, més conegut per Camot, va ser traslladat en processó pel carrer Montcada fins a la plaça de les Forques. Maleïts sigueu tots, que em mateu per allò que no he fet. Maleïts tots i maleïda la meva sort. I quan tocaven les 12, va ser ajusticiat davant la multitud. Encara ara, tants anys després, hi ha qui diu que algunes nits, sobretot quan s'acosta Tots Sants, ha sentit els laments de Camot en passar pels voltants del cementeri, perquè l'ànima d'aquest roder, penjat injustament, està condemnada a vagar sense rumb fins que al món sencer s'acaben les desgràcies i les injustícies.